Aquest projecte Cosmos, el seu origen es troba en un trasllat de pis que estava completament buit, amb les parets blanques i sense mobiliari, doncs em va permetre adonar-me d'una sèrie de projeccions de llum i que es reflectien allà a la paret. Em va resultar molt sorprenent veure totes aquestes llums, aquestes ombres, les figures que generaven, les geometries, i em va fer qüestionar també la meva pròpia percepció. Llavors, per tant, aquest projecte té com a punt de partida el buit. El buit no entès com una carència, sinó com a espai de potencialitat. Aquest projecte tracta de la llum, però l'element de fons principal és el temps. Per això estan ordenades amb seqüències. Totes les imatges que aquí es presenten volen mostrar un transcurs temporal. Sí, el que sí que voldria dir és que és una mica una exposició, igual que el llibre que també presentem aquí, que està a la vitrina, que no té ni principi ni fi. I penso que és una bona manera per un espectador de relacionar-se amb les obres, és a dir, és entrar en aquella imatge i deixar veure què és el que li suggereix.